Encara es queda molt per fer en qüestions d'igualtat. Crec que portem molts anys de retras en el que és la lluita contra les violències masclistes i sobretot per el foment de la igualtat entre homes i dones. Estem començant, jo crec que ara, des de moltes institucions a posar recursos per a treballar en aquest aspecte, en la igualtat, però, com dia, pues, arribem una miqueta tard. Nosaltres en Paiporta, per exemple, ens hem trobat que no hi havia una regidoria d'igualtat, que no teníem polítiques contra la violència masclista des de l'àmbit de la policia, i el que hem fet és ficar recursos en aquests dos aspectes. Primer, creant la regidoria d'igualtat, dotant-la amb el personal necessari, com és una tècnica d'igualtat, i en policia pues, formant al personal, als policies locals en violència contra la violència de gènere, evidentment, i dotant de mitjans i de recursos per a fomentar aquestes qüestions.